Aquesta gira aviat arribarà a la seva fi, però estem preparant ja un nou disc per l'any 2023. Esperem poder-vos visitar en un lloc tan fantàstic com aquest i retrobar-vos-hi i d'aquí, doncs, no sé, un any i pico, tornar tots aquí, cantar les cançons que ens expliquen, les cançons que ens fan sentir coses a nosaltres i que pensem que poden fer sentir coses a la gent i comprovar que després de 17 anys encara ens passa. Allò que ens fa nens, l'espurna salvatge, qui sap què va perdre de més amb el foc. Cremava per tots cantons, cremava el més semblant a casa nostra enmig del bosc. Cremaven el res i el tot, cremaven potser rampoines, però per nosaltres eren tresors. Rampoines que per nosaltres eren tresors. Moltes gràcies. No ens ho esperàvem.